Benvinguts a una nova edició del Banyoles Comerç i Turisme. Perdoneu un segon, eh? És que he anat a Can Manxo un moment que em deixessin unes eines per regular el so perquè semblava que no acabava de funcionar últimament. Res, un moment, de seguida està, eh? Sí, va. Sabeu què farem? Mira, mirarem aquest reportatge, el següent reportatge, i jo me'n vaig a Can Manxa. Sí, va, a veure si em poden ajudar. Fins ara mateix, no marxeu. Vols guanyar entrades dobles pel Festival de la Veu Afònica? Doncs amb les teves compres als establiments, restaurants i serveis de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme pots guanyar una de les 15 entrades dobles que sortejaran entre totes les butlletes participants. Per aconseguir les entrades, l'única cosa que hem de fer és anar a l'establiment, omplir la butlleta. No hi ha una compra mínima, és una mica criteri de cada un dels establiments participants. Per tant, és emplenar la butlleta, sobretot posar un telèfon que utilitzem, perquè a vegades passa que truquem i no agafa ningú el telèfon i bueno, hi ha un límit de trucades i a partir d'aquí tornem a sortejar les entrades. I ja està, tenir la precaució de que hi hagi el segell de la botiga en el revers de la butlleta per saber quin és l'establiment que dona el premi i ja està. Les entrades que sortejaran són per diversos espectacles al llarg del cap de setmana del festival, que es celebrarà del 30 de juny al 2 de juliol. El sorteig tindrà lloc el 27 de juny, quan es donaran a conèixer els 15 afortunats que s'emportaran una entrada doble cadascun d'ells. Recordeu a demanar les butlletes en fer les vostres compres. Quantes més butlletes ompliu, més opcions de guanyar tindreu. El Festival de la Veu Afònica d'aquest any portarà a Banyoles més de 40 activitats en 3 dies, entre concerts, exposicions, mostres artístiques i propostes paral·leles. 3 dies per gaudir de la ciutat en el que es considera l'aparador de la vitalitat cultural de Banyoles al llarg de l'any. No en va al costat de grans noms de la música, Afònica també aposta per noves veus i per espectacles genuïnament banyolins o lligats amb la ciutat. Un cap de setmana que no us podeu perdre i que, a més, si teniu sort, anirà acompanyat d'un regal. Nosaltres ja hem començat a pensar a qui convidarem si ens toca una de les entrades dobles. Molt bé, doncs ja hem arribat a Can Manxa. Molts de vosaltres segurament que hi haureu anat més d'un cop i l'haureu vist, però avui parlarem amb en Sergi perquè ens explicarà moltes coses d'aquesta ferreteria. M'acompanyeu? Molt bé. Sergi, hola, què tal? Com esteu? Estava enganxat aquí. Bé, aquí portant coses, eh? Vols que t'ajudi? On te baixo? Vinga, cap aquí a les mangueres. És important, amb aquesta calor que fa, tenir les mangueres només a l'entrada. Va bé per refrescar-se, no? Almenys dona sensació d'aire i sensació de frescor i amb l'aire condicionat i tot, doncs, ostres, què més volem? Escolta'm una cosa, m'he fixat, només d'entrar,
Teniu ja preparat tota l'extensió aquí de ventiladors, de també algun pingüí que veig per aquí, algun aire condicionat. Déu-n'hi-do, quina calor que fa avui, Can Manxa, doncs home, sempre... Home, si podem venir aquí i agafar un bon ventilador? Si més no, intentem que un bon ventilador, una miqueta de frescor i que la gent s'hi estigui, almenys, no, per gaudir doncs, plenament. La botiga és molt grossa i, per tant, dona molt a passejar i està fresquet, ventiladors, ruixadors... Bueno, el que vulguem per estar frescos. Una botiga que ara l'anirem veient, però sí que és gran, però la veritat és que ens comentaves doncs, que, home, Can Manxa no sempre ha estat aquí. No, a Manxa, Can Manxa és el nom com sempre s'ha conegut, però ara amb les noves doncs, propostes de màrqueting és Manxa, no? Manxa Ferreteria, parament de la llar, no? Doncs no, va començar al carrer de la Canal fa molts i molts i molts anys, i llavors l'any de les Olimpiades, el 92, doncs, per expansió, per créixer, per donar més servei, més cobertura, doncs es va venir on estem ara mateix, doncs en aquesta ferreteria d'aquí, ubicada aquí als Països Catalans, i per tant ja portem més de 20 anys ja donant aquest servei des d'aquí, en aquest lloc. Un servei que, doncs home, la gent de casa pot venir, per exemple, si li falta qualsevol peça, qualsevol, doncs inclús una simple bombeta, no? Pot ser qualsevol. Una bombeta, un endoll, un tros de cable, el que vulguem, no? O sigui... tot el que necessitem per a casa, per estar còmodes, doncs, i que necessitem, doncs, aquí ho podem trobar-ho, no? Diferenciaríem dos clients, el que seria el client més de carrer, i després les empreses, que també oferim un servei a les empreses lampistes, a tot tipus doncs, bé, de ferreters que necessiten qualsevol cosa per la seva empresa, doncs, home, aquí a Manxa també oferim. Sí, aquí a Manxa tenim dos tipus de client, un que és el bricolero o el de casa o el de la necessitat, de primer ordre, i el de més industrial, més professional, no? Compartim aquesta botiga doncs, amb dos caràcters, no? Que ara també veurem el mostrador, on va tot el professional, i que donem aquesta cobertura al professional perquè tingui amb les seves necessitats més urgents doncs aquí un lloc on podeu el cargol, una broca, un eina, un taladre, un tornavís. Per tant, dos tipus de clients, dos tipus de productes, un més de cas, un més professional, i bueno, hem de conviure amb tot això aquí. Per tant, són temes complicats, però alhora que els que ens agrada molt el món de la ferreteria i que portem molts anys, doncs hi disfrutem, no? Sempre s'ha de disfrutar, amb el que fem. Hem dit que un ferreter, no?, i aquí ja n'hi ha uns quants, doncs és un ofici, també. Saber de cargol, saber d'eines o saber... doncs és no, clar, si la gent et demana escolta, necessito un tipus de cargol, necessito un tipus de bombeta... coses estranyes segur que s'han demanat. Coses rares, les que vulguis. Necessito un cargol d'aquesta mida, amb aquest gruix i aquesta llargada... I no te'l porta normalment, el cargol, o sí? No, t'ensenyen els dits, t'ensenya un paper, t'ensenya un fil ferro, però el més habitual és que no te'l porti. Escolta, com us organitzeu? Quina és la vostra filosofia de treball aquí a Manxa? Bueno, som un equip que ja fa molts anys que està funcionant i, per tant, la feina camina sola, tot i que hem de seguir unes directrius. Sí que ja tenim una miqueta de més professional encarat al cap a l'industrial, al professional, per donar cobertura. I també, llavors, ara tenim ja el que és més de casa, no? Diguéssim, que també amb el producte que portem, que intentem que sigui de qualitat per diferenciar-nos d'altres botigues que toquen el mateix, intentem donar qualitat en el producte i qualitat en el servei. Uh-huh. I, per tant, ens intentem doncs, aquí doncs, una miqueta professionalitzar-nos en tots els sectors, no? Uh-huh. I llavors, cadascú, doncs, si una persona està més encarat a l'industrial, intentem formar cap a més a casa, no?, i que tingui més paciència. De vegades corta una mica, eh? O al revés, no? De fet, els comerciants, tots en general, jo crec que són persones que han de tenir molta paciència, perquè tractar amb la gent moltes vegades no és fàcil. Llavors, tothom qui està cara al públic, doncs jo crec que... costa sempre, s'ha de tenir paciència, si més no, eh? Paciència, la rialla sempre punt i no et passa per res. Molt bé. Sergi, anem a mirar la botiga? Anem cap allà. Vinga, som-hi. Molt bé, Sergi, aquí no falta de res, eh? Si hem d'arreglar una mica la casa, si falta alguna coseta... Parets, tenim tot tipus de masilles per arreglar, drogueria, desatascadors, que sempre els lavabos foten unes olors. Sí. Doncs tenim productes per matar les olors, per treure
per desembussar les canyeries i tot el que faci falta aquí. Per tant, Què més podem trobar? Evidentment també el petit material de casa, trepants, tenim doncs també... Això no sé si des de casa potser algú ho agafaria, un d'això de... Bueno, això per gent que li agradi... Molar el ganivet, no? Bueno, això és per gent que li agradi molt ser manetes a casa. Això a més és un producte de taller. Per qualsevol cosa, per polir, per afilar, per esmolar, el que deies. Per casa és algú que ja sigui molt maneta, ja tingui el seu taller, ja tingui les seves eines, per mà, no? Que tingui per mà i li agradi, no? Per exemple, a nivell europeu estem parlant que agrada molt el bricolatge, no? I ara a la tele, per exemple, es fan molts programes de bricolatge, sí. I que veus necessari. A vegades hi ha més eines en el programa de tele que la pròpia ferreteria, no? Però bueno... Això del bricolatge passa. Sempre passa que tu agafes una peça i no sé per què, el full d'instruccions no lliga res, o sempre et sobra un cargol, o sempre et sobra una peça que dius això, bueno, això no és... El món del bricolatge, el problema és que tothom és valent, no? I no es llegeix mai les instruccions. I després, a l'hora de muntar, no sol quedar com diu... I si segueixen les instruccions, l'1, el 2, el 3 o el 4, no hi ha problema. El problema és que nosaltres obrim el paper, va, això és fàcil, l'1, el 3... Jo, hòstia, em sobra... Aquesta peça, què és, aquesta peça? No sé què... I ja està, no? Això és veritat, aquí, eh? Aquí és molt típic, també, d'aquesta famosa marca sueca de mobles... La coneixem. De Tordera cap avall... Doncs que sempre falten cargols, i més són cargols molt especials. I després venim a Can Manxa, tu, escolta, tens aquest cargol? Tinc aquest cargol, i això és un moble de suec, no? Malament. Ai. Aquí has de fer un invent, que fos un cargol per aquí, però ja està, és el que tenim. Home, però aquí es tracta de donar solucions, no? I la gent sempre ho agraeix, això, eh? De fet, nosaltres el que fem és formar la gent aquí, no? Ens formem tots cada dia, perquè els productes van sortint i ens hem de formar, llavors... No, nosaltres som una miqueta els bricoladors o els que donem resposta al professional, perquè aquell material ens han format sobre aquell material i per tant podem donar resposta si anirà bé o no, no hi anirà bé, que això moltes vegades és molt important, no? Una persona que t'aconselli, i és el que intentem donar aquí a Manxa, no? Consell, assessorament, no? I donar aquesta... I bona qualitat, bon producte, també. I un bon producte, no? Per això sempre trobem pues, bones marques amb tot. I això ho fem en molts casos des de cap aquí, el taulell que tenim aquí, no? Que aquí, doncs, aquí normalment solen venir més empreses, no? Això ja és més professional, no? Diguéssim, és un taulell que es fa servir per tothom, perquè ens dona molta feina i llavors tothom ja ve aquí perquè sap que aquí ens hi trobarà. Però això ja és un sector ja més professional de la botiga, no? On tenim totes les eines, on tenim els venedors, la gent esperant, i per tant aquí és una miqueta les solucions més professionals, no? Les que necessiten més assessorament, no? Una miqueta... I llavors, bueno, aquí, doncs... I també veiem que teniu una mica de calçat laboral, sí. Ulleres, tot el que seria, tot el sistema de seguretat, doncs, per poder tenir un bon treball. Sí. Bueno, és el que dèiem, no?, el sector més professional. Llavors, aquí donem solucions a tot, des de les eines fins al propi vestuari, no? Calçat professional d'aquests amb puntera i solada de ferro, ulleres de protecció i totes les eines indispensables per poder treballar, no? Encarat cap a... per donar resposta a aquests professionals d'aquí Banyoles que no hagin d'anar a Girona, a la capital, o que necessiten una urgència per sortir, no? Doncs aquí intentem donar resposta a totes aquestes solucions. Molt bé. Seguim a la botiga? Seguim. Vinga, som-hi. Home, hi ha productes com el Karcher, sí. Doncs com, us han muntat aquí tot l'estant, eh? Bueno, nosaltres el que intentem és apostar per les marques de qualitat, no? Perquè és una miqueta el que ens volem diferenciar una miqueta, no? I Karcher és una d'elles, totes les necessitats que tenim de netejar, d'aspiració, o sigui, solucions de neteja, doncs hem apostat per Karcher, que és una pionera en aquest món, i a més, doncs donarem tota la cobertura que ens podem oferir, no només és vendre el producte, sinó l'assessorament i també el postvenda, no? Sí. Si mai més hi ha un problema amb aquesta màquina, doncs... És d'aquells productes que dius, nen, passa la Karcher. O, nena, passa la Karcher. Sí. És com, per exemple, el pa, que tothom, el pa de molla, que tothom diu la marca, sí, que és, o, per exemple, saps? El xupa-xupa. Sí, agafa el xupa-xupa. Doncs per... Per netejar, tothom no sé què, la Karcher. On sí, té la Karcher? Sí. És, diguéssim que és d'aquests productes de referència. Karcher, Bosch, Fischer, amb les pintures Brugué, que ara passarem per aquesta zona, i, bueno,
és això, no? Oferir un producte de qualitat que la gent sap que aquí no fallarà, que vas a altres botigues a comprar un producte de primer preu, però resulta que després no et dona el rendiment o la satisfacció que necessita. Molt bé. En canvi, amb aquestes marques segur que te'ls adon. I, a més, el bo que tenen aquestes marques que tenen productes de primer preu, que a vegades podem anar a una botiga que tinguin el mateix producte, que ens pensem que és un primer preu, i vens aquí i la mateixa marca resulta que ofereix amb una millor qualitat, no? Que a vegades són coses que ens atrauen, no? Jo vull que des de casa la gent vegi tot. És que tenim aquí un camp de colors, i aquesta paret, jo quan he entrat, o sigui, tenim malva, rosa, vermell, tenim tot l'art de Sant Martí aquí, fins als colors més freds. Sí, sí. És realment agradable venir aquí, eh? Bueno, és una paret de color única, és una de les novetats que estem oferint aquest any a Manxa, el 2017, que és la paret de color, no? Que a més, doncs, cada color té la seva cartolineta, sí. Perquè te la puguis emportar pintada de la mateixa pintura, perquè te la puguis emportar a casa i sobre la paret mirar, ostres, com queda, no? I aquí estan pintades les colors amb la pintura, amb una llum natural per saber els racons i tot això, doncs aquí, si a més, doncs, donem aquest el hàndicap de que t'emportis el color a casa per comprar la pintura, provar-la, i si t'agrada agafar-ne dos o tres i, hòstia, que no... Qualsevol color que us demanin es pot fer, i m'agradaria destacar una cosa, que és l'aparell on fa totes aquestes barreges, i tots aquests colors d'aquí, qualsevol és possible i el fem en un moment. Tots aquests colors es fan al moment. Aquests colors i molt més. Podem agafar una carta de colors que n'hi ha 200.000 colors, o sigui que no hi ha solució, bueno, no hi ha... No hi ha fronteres. No hi ha fronteres amb el color. Hi ha doncs, plenes solucions per qualsevol color, eh? L'estrany que sigui. Jo no sé si t'han demanat mai un color que dius no sé com carai es fa aquest color, o no. Bueno, avui en dia amb les tecnologies això és difícil, perquè tu entres a la màquina, els colors... El marrón per la màquina. I el marrón és per la màquina. Lo curiós és que a vegades, aquí sí que trobes anècdotes, que a vegades et demanen un rosa i fiquen marrons, verds i... És que una cosa una mica... Ostres, que raro. No, però després surt el color que han triat. Quan la meva gata té mal de panxa, de vegades diu, vine que te'l faré jo aquest color. Això em recorda molt una màquina de gelats, no? Perquè aquí va ficant el color, no? I va barrejant, sí. I va... Tenim tots els tins. Mira, el tenim aquí. Tenim aquí dintre tots els tins de la màquina, i entre els tins i unes bases, doncs fem tots els colors, doncs... Obrim. Això, que la gent ho vegi des de casa, que tenim tots els... Ai, a més, buit, això t'ho pots veure. Es poden veure. Perquè això, el líquid mare, seria el color blanc, i a partir d'aquí treballem, no? Bueno, tenim tres tipus de blancs. Com seria això? Tenim tres tipus de blancs, un neutre, un de més clarat i un de més fosc. Entre tres tipus de blancs i 16 tins, doncs fem... A partir d'aquí fem les barreges que demanen. Les barreges que es puguin demanar. Molt bé. I llavors, doncs, amb la pintura, doncs, ja tots aquests estan, bueno, aquests lineals així per donar... Pintura, estem parlant de pintura, també és mal, estem parlant... Sí, anem cap aquí, que la gent ho vegi bé. Podríem destacar vernissos, no? Seria més la part de vernissos. Bueno, això és més per metall. Més per vernissos, amb aquestes finestres, doncs, que et donen, doncs, molt visualment el que el client necessita. Llavors, moltes vegades, doncs, aquest assessorament que podem donar amb una ullada, a vegades... Doncs, ostres, aquest color, aquesta solució, doncs la podem oferir aquí. Molt bé, i si anem cap aquí, després trobem, doncs, home, una bona pintura, doncs en requereix també unes bones eines, doncs, per poder fer de pintor a casa o on sigui, no? El que sigui, uns pinzells, uns rodillos, les cubetes, tot per emmerdar-nos al cap de setmana, o sigui que... Això està bé. Sí, sí, sí. Això està bé, fer el bricolatge del cap de setmana sempre, acabar de pintar una porta, acabar de pintar la barana del jardí, doncs home, aquí a Manxa sempre podem trobar una bona solució.
Molt bé, pugem a dalt, que segurament que és una zona que molta gent potser no la té com sempre com per accedir, que sempre acaba Can Manxa, doncs per pujar, potser no sol pujar. Bueno, és una part bastant nova, no? Aquí a Manxa ens hem trobat, doncs, que al ser una botiga mixta, tant professional com per la gent de casa, doncs el professional diu, és que això és per la gent de casa, i els de casa diuen, és que això és per la gent professional, no? I llavors és una miqueta aquest terme mig, aquesta contradicció cada vegada. Contradicció. Llavors sí que aquí, cada any per la temporada de Nadal, doncs s'entrava molta cosa de regal, però ara sí que hem fet tota una zona, doncs, bastant de regal, de cuina, de bany, però bastant que ho estem fent amb cara i ull. Coses per la casa estem veient més, no? Potser, que a baix potser és més industrial, més eina, més treball de bricomania, i aquí segurament, doncs, home, és més potser coses per la llar, no? Sí, tenim de referent la botiga d'Olot, que ja fa molts anys es van separar el que era el professional del bricolatge, i Olot s'ha especialitzat molt en el que és de decoració de la llar, no? I parament de la llar. Per això el nom que ara tenim, Manxa Ferreteria, parament de la llar. Llavors aquí dalt s'està fent, no?, doncs unes zones més cuques, més humils, més xules, no?, més atractives, perquè la gent vingui a passejar, no hagi d'anar a Girona, i aquí podem trobar, doncs... Està molt bé. Doncs podem trobar, doncs, des de les tasses, rellotges, tot tipus de regal, moble per la llar, moble per la cuina, una miqueta, doncs, el que anirem veient. I al final d'aquesta sala tenim una sorpreseta que explicar, que potser molta gent no en tenia ni idea. Jo, quan m'ho has dit, he quedat parat. He dit que de vegades sembla que no, però amb una ferreteria, que em diguis tu, això ho explicarem allà, des de casa ja ho veuen al final, però tu em dius, mira, me'n vaig a Can Manxa a cuinar. Sí, sí. Són estranys, i més no. Curiós. Podem dir que l'exclusiva està aquí a Telebanyoles, no? Perquè fins ara molta gent passeja per aquí i diu, ostres, ara veneu cuines. Diu, no, no venem cuines. El que farem és ensenyarem a la gent a cuinar, a fer tallers, a fer demostracions, que és el que farem aquí, un show cooking obert, que properament inaugurarem, que estan fases de preparació, d'elaboració... Quasi bé el 90%, per dir, inaugurem ja, que segurament ja farem cartelleria, ja farem informació... Això ho anunciarem. Perquè n'estic segur que més d'un ara mateix té unes ganes de ficar-se aquí. Jo, per exemple, ja ho he fet algun cop, això de cuinar, en públic, ho he fet algun cop. Però, escolta'm, la veritat és que és un lloc, a més amb llum natural, que és fantàstic, i la cuina... agradable, maca, i a més... Amb aigua. Aigua de veritat, que hi ha moltes cuines de postureo, que dic jo, que de vegades no sol funcionar, i aquí sí. Tindrem aquí cuina per anar fent. Tenim aquí cuina amb tots els electromèstics que necessiten, doncs, per cuinar. I coses que venem aquí per ensenyar, no? Per exemple, doncs, un test en què només has de regar i et surt el julivert per cuinar. Per tant, i això és el més fàcil del món. I això ho venem aquí, també. Per tant, tots els elements, no?, els pinzells, els protectors de les vitroceràmiques, sí que és un lloc on te mostrarem, però la intenció d'això és donar-li, doncs, presentacions de producte, presentacions de material i, sobretot, molta cuina, que és el que volem aquí. Cuina i no cuina, que també, doncs, algun taller de tes, de cafès, d'infusions, de batuts, de còctels... Inclús postres, qualsevol... Tota la gastronomia la podem ensenyar. Tot el de la llar, doncs, representa... Són copes de vi, obridors... Tot el del tema de còctels o sucs, que ara està molt de moda els sucs, més sa, amb nutrients i tot això. Doncs aquesta zona d'aquí, que és més encarada de la llar, que tenim les pelles... No, és que ara t'anava a dir, és que a més, la gent pot aprendre a cuinar, però és que a més, si té dubtes, depèn de quines pelles podem utilitzar o quines ens aniran més bé, doncs cuinem, i què millor, doncs que aquí a Manxa, que podem trobar, doncs, tot tipus de pelles, veiem aquí totes les olles, totes les cassoles, tot el tipus de material, doncs com l'agafem d'aquí, ens anem cap allà a fer la tortilla de patata, no? I amb la mateixa filosofia de baix, no?, amb productes de primera marca. Per tant, sí que tenim altres marques més baratetes, però sí que intentem donar el mateix, no?, una primera marca amb paella, una primera marca amb olla, però el mateix que estem amb l'Ules, que sempre fiquem, bueno, més encarats a la primavera, a l'estiu, bueno, una miqueta, doncs, encarats a tot això, no? I ja el que
el petit electrodomèstic i ja, bueno, per tot el referent a la casa, sí, no? Sí, veiem allà doncs, tot tipus de microones, també els aparells per fer doncs, els sàndwich biquinis de pernil de formatge. Bé, tenim tot aquí tots els instruments de cuina i a més doncs, tenim la cuina perfecta ja, doncs perquè està a punt per fer els plats. Per fer, si ara ve Sant Joan, doncs la coca de Sant Joan. No? Mira, està bé. Sant Joan, no sé si arribarem a temps, però... Per què no? Una si no, l'any que ve, de coca de Sant Joan. Traiem aquests carros, posarem aquí cadires o tamborets perquè la gent... No està molt bé. I a treballar el show cooking, que bueno, és una de les novetats, que també serà una novetat aquí. Si algú vol fer una demostració, a més, obrirem això molt a la gent, no? Mm-hmm. Per tant, obrirem molt a la gent perquè aquí es faci doncs, un espai més, no? De gastronomia, no? Ho anirem seguint en aquest programa, a veure si vindrem aquí a fer un plat gastronòmic. Vindrem a fer un plat, un cupcake o un pastís, no? O una decoració. Això està molt bé, això està. Ara també s'està molt de moda, doncs, la decoració amb els plats. Ho anirem seguint, això, especialment ho podrem seguir per les xarxes socials. Sergi, com tenim les xarxes socials aquí a Manxa? Les xarxes socials les tenim bé, o sigui, tenim pàgina de Facebook, passa que és de les dues botigues que tenim, no? O sigui, el Facebook, Manxa Ferreteria Parament de la Llarg, i l'Instagram. Poseu m'agrada, seguiu l'Instagram, i ja anem penjant... Totes les novetats, tallers, productes, tallers que feu... Bàsicament, tallers, i perquè ja hem començat a fer tallers també a nivell de ferreteria. Feu també bricolatge, vaja. Sí. Fa aquesta setmana passada vam fer tota una demostració de productes de Kärcher, com parlàvem abans. No només es tractarà amb el món de la cuina, sinó intentarem, doncs, aquests petits tallers, que la gent sàpiga els productes que tenim, que sàpiguen com funcionen, i es treballin bé, i amb el nostre assessorament, que és important, tant a baix com a la cuina. A la cuina també, assessorament total, perquè aquí tenim hàndicaps, hi ha gent que agrada molt el món. Ara t'anava a dir, i a la cuina també. Resulta que també, com a hobby, els agrada la cuina, llavors adonem... Jo crec, Sergi, la veritat que molta gent haurà quedat parada de tot el que es fa aquí a Manxa. És que jo mateix ni ho sabia que n'hi havia, ni tallers de bricolatge, ni això de la cuina. Escolta'm, haurem de venir aquí a practicar que si la cuina, que si ens fa falta doncs, una paella, com fer anar aquesta paella, perquè clar, jo crec que més d'un, aquí hi ha moltes paelles aquí darrere nostra. I moltes saber quina, o saber cuinar, com es cuina el peix, com es cuina la carn, això coses importantíssimes, o com s'ha de menjar, això, home, està molt bé que hi hagi un lloc així que ens ho pugui explicar. Sí, no? Que te puguin dir. Lo important és saber, a veure, tothom diu, ja fa 40 anys que cuino i ja és molt fàcil cuinar, però per exemple hi ha productes nous, com els de l'Eque, que són per anar al microones, que avui en dia la cuina ha de ser ràpida, doncs que aquí doncs, agafem un motllo d'aquests i posem quatre gambetes saltejades, una miqueta d'ou remenat, 3 minuts al microones i tenim aquí un cubell. Ja està. D'ou remenat, amb gambes saltejades per xupar-se els dits. Així és de fàcil. Apunteu des de casa, eh? Perquè a més aquí podem fer tot tipus de carpaccios, bé. Bueno, això és més per als remenats, olles... Ah, mira, ho estem veient aquí, també. Sí. Que si fiquéssim, per exemple, tipus d'un pernil d'aquell prim, podem fer com un... Sí. Com un tàrtar, ara no em surti el nom. Tàrtar. Sí, el que queda molt bo, per exemple, és un remenat amb unes gules, pernil ibèric, sí. Tot ficat aquí i ho poses... Estàs fent venir una gana amb aquest aparell. I aquí, mira, escolta'm, això pel peix, eh? Sí. Per conservar, per agafar bé el peix, per posar-lo bé. Això és per posar-lo al forn, això és molt fàcil. Al forn, eh? Sí. Aquest és molt fàcil, això és més pel forn. Sal gruixuda, un peix, Durada. Una miqueta d'oli i julivert. També per les amanides, tenim aquí... Va, tot això és per cuinar al microones. Per cuinar al microones, eh? Res, per fer un peix a la bilbaïna, amb un d'aquests. Bueno, veieu que també m'agrada el món de la cuina, eh? Que això, soc fabricant que treballo tot el món de la ferreteria i hi ha el handicap que m'agrada el món de la cuina. Doncs aquí fregim unes verduretes en 3-4 minuts. Després ho traiem, ho posem un peixico, fem un peix a la bilbaïna amb una miqueta d'all, julivert i oli, ho tornem a posar 2 minuts al microones i tenim amb un sopar fet en 10 minuts de primer nivell, no? Estrelles Michelin, no? Està molt bé. Home, això no sé si ho trobaríem a gaires llocs, eh?
Vull dir que... Bueno, i després tenim tot el tema de... Bueno, tot el tema de pa, també, reposteria... La marca Aleco és del que dèiem, no? Una de les primeres marques. Molt bé. I si veieu aquí dalt, fem una... Tenim sí, mirem, mirem cap aquí, un balconet. I una mica de jardí, també, una mica, no? Bueno, sí. El que és taula... Una miqueta el que és, doncs, mobiliari de jardí, ja que venem totes les eines per cuidar el jardí, també que estiguem còmodes al jardí, no? Doncs tenim pues, tot el tema de selecció de taules i cadires per jardí, sombrilles, i a més, ja que tenim tot el parament de la llar, doncs, aprofitar per fer aquests sucs i tot això. Una miqueta al mostrador, amb la llibreria, que també tenim una miqueta de llibreria de... Llibreria i tot? Sí, mirem-ho això. Jo em pensava que aniríem a parlar sobre ferros, cargols i ja està. I escolta'm, aquí parlem de cuina, parlem de llibres de cuina. Per als més petits de la casa també estem veient. Escolta'm, aquí a Can Manxa només falta un parc infantil. No sé si ho heu previst, això. Tot arribarà. Perquè amb aquesta rampa també. Als nens, en aquesta rampa que uneix els dos, és diversió absoluta pels nens. Segur. I mal de caps pels pares i pels venedors. Perquè comencen a córrer i no sabem on paren, però que algun dia... Ara que ens comentaves aquesta anècdota, abans de començar l'entrevista, és que m'ha fet molta gràcia. Ens comentaves que la gent ve aquí i ens diu vull un pany per la porta. Un pany? Sí, de pany no n'hi han. O sigui, panys n'hi han 200. De fet, tenim un pany de paret, però hi ha 200 panys de diferents tipus. I diuen, vull un pany per la porta. Us ho trobeu, no? Gent segurament que des de casa, que potser no saben massa com fer-ho i us demanen coses que t'has de comptar el riure, molts cops. Bueno, ja estàs acostumat. Estàs acostumat. Llavors, no fa riure, però sí que... La gent es pensa que tots els panys són iguals, no? I és tot un món, no? El món dels panys, com el dels cargols, no? És el mateix, és tot un món. Nosaltres a vegades els diem, si vols, dones la volta, t'ensenyem la paret de panys i tria. I a veure quin és el que s'assembla més, o tria. Nosaltres el que sempre recomanem en aquests casos és que desmuntin el vell, ens el portin i a partir d'aquí... I aquí treballem. I a partir d'aquí, doncs, donarem la solució que calgui. Però sí, d'anècdotes en el món de la ferreteria, doncs, n'hi ha moltíssimes. Més per la desconeixença, no?, diguéssim, perquè a vegades, com que tot ens ho trobem fet, i ara són moments que ens ho hem de fer nosaltres... S'ha de fer una mica tot, a vegades, clar... Intentem assessorar bé a la gent, però a vegades, doncs, arriben... És que és complicat, que vens aquí amb una peça que no saps com ho has de fer, i, home, la solució està bé que aquí a Banyoles, doncs, mira, podem tenir una botiga que, a part que totes aquestes activitats que hem explicat, doncs, home, que puguem trobar professionals que ens puguin explicar, no? Bueno, és el que intentem donar, no? Que la gent que treballem aquí, doncs, sigui una miqueta, doncs, tenir formació per poder assessorar bé, i llavors és el que intentem donar, a part que la botiga és molt i molt grossa, fem molts de quilòmetres, i ganes de parar la frescor amb aquestes caloretes, de mirar, perquè per mirar n'hi ha molt, i per trobar les solucions als problemes que hi ha a la casa, doncs aquí estem. Molta gent des de casa segur que haurà vist aquesta porta d'aquí que dius un ascensor, que és per baixar el pis de baix o com baixa? On ens porta aquest ascensor? On baixo? Voleu veure les interioritats de Can Manxa? Manxa. Interessant, no? Això, eh? És interessant, és un lloc molt desconegut. I que ningú ho ha vist. Bueno, ningú, excepte els treballadors i proveïdors, però vull dir, algú que vingui a comprar una bombeta aquí, doncs home... Sempre està bé mirar les coses de dins. Sí, mirar la part desconeguda, que és la part essencial, perquè de fet és on entra el material, on es controla el material, i que fa que doncs, sempre tinguem estoc del material i tot això, i sense la part del magatzem, doncs, això no funcionaria. Molt bé. Ho voleu visitar? Sergi, som-hi? Va. Doncs va. Cap a dins. Entrem, doncs, el que és, veus, el magatzem, que veureu, el noi del magatzem, en Josep, està aquí... Hola, què tal? Que té sempre papers per tot arreu, perquè avui en dia doncs, tot ha d'estar molt calculat i tot molt entrat perquè tot el producte estigui... Tot l'estoc ha d'estar ben organitzat. Molt bé. Tanquem la porta. Us queixarà. I una miqueta, doncs... Molt bé. Veieu aquí doncs, tota la part del magatzem, que
Si mireu... Com organitzeu això? Teniu algun pla, algun tipus de per producte, o el que us arriba ho aneu posant a les estanteries? No, ja... Encara que sembli a primera vista una miqueta caòtic, té el seu ordre. Té el seu ordre. Sobretot va molt en funció de tal com està dalt a la botiga. Per tant, tota la secció d'industrial, tota la secció de jardineria, aquí veiem aquests palets, que és el material que arriba, que ara en Josep els controlarà perquè puguin estar a la botiga, una miqueta, doncs tot el material, els encàrrecs, la gestió d'encàrrecs, tot això també es fan des d'aquí. Per tant, sense aquesta feina doncs, seria impossible. Ja veieu que el magatzem ocupa tota la botiga, que petit és, doncs tots els baixos de la botiga és magatzem. És magatzem. Bueno, és important tenir un bon control de tot el producte que ens arriba, el controlem i després l'organitzem tot i després... I directament a la botiga. A la botiga. I llavors els venedors, a part d'atendre, doncs fan que també doncs, que estigui tot ben reposicionat a la botiga, tot ben marcat i tot ben presentat perquè sigui atractiu als ulls. Perquè un producte, si no és atractiu als ulls, ja no... No surt, no dona ganes. Hem d'intentar doncs, que tot aquest material sigui atractiu a la vista de la gent. Què us agrada més, botiga interna o de cara al públic? No, cara al públic sempre. Som gent que hem nascut per estar davant del públic i, per tant, no, davant del públic, aquí amagats i sense finestres, sense llum. Sense poca llum aquí. El magatzem, sempre té un sector una mica més fosc, més... Sí, és per trist, tant potser. En tant, doncs, li donem calmants a l'home del magatzem, li donem una miqueta de... I diu que sí, diu que sí. De brillo, sí, perquè sí, li toqui una miqueta l'aire, li deixem una furgoneta perquè surti a repartir quatre paquets, li toqui una miqueta l'aire i almenys, doncs, respira una miqueta. Escolta'm una cosa, ara, així és per curiositat. Aquí a Manxa, quan s'ho omplen ara mateix? Ostres, mira, no hi he comptat, crec que som 6 o 7 persones ara mateix, comptant 5 venedors, el noi del magatzem, el responsable de la botiga, som 7 o 8. La veritat és que no ho sé. Això que sembla, això, però tot i això... Està bé. Mira, som 5, 6, 7, 8. 8 persones som. Està bé. Això que sembla que en una ferreteria hi hagi d'haver molta més gent, no? Vull dir que en tema de treball, que bueno, hi ha molta cosa i sembla que... Bueno, el que passa que ara el món del comerç està tirat molt cap a l'autoservei, llavors sí que tenim una secció més... Aquí podem dir que a Manxa tenim tres tipus de venda. El que és venda autoservei, venda mostrador amb l'assessorament i venda com el que podríem dir a dalt a l'aparament de la llar, que és com una venda assessorada, no, diguéssim. O sigui, abarquem bastant tots els tipus de venda que hi puguin haver-hi en l'àmbit del comerç. Molt bé. I, per tant, és una miqueta, doncs, això, el que tenim aquí. Anem cap a dalt? Anem cap a dalt. Vinga, som-hi. Molt bé, i quan ja tenim clara la compra, quan hem quedat ben assessorats, doncs home, ja és qüestió d'arribar al tram final, eh? Sí, passar per caixa i ja està. Ja està. Com a tot arreu. Sí, sí. Això no se'n salva ningú. Escolta, una caixa que dius, home, els horaris... Jo crec que hi ha gent que encara no sé ben bé si té clar... Bueno, som una ferreteria amb un horari professional adaptat a la casa, no? Que és de 9 a 1 i de 3 a 8. No? Obrim pel professional, tanquem pel de la casa. I sobretot també els dissabtes, doncs, que obrim a les tardes, que això a vegades molta gent d'aquí Banyoles... Obrim a les tardes, eh? Que quedi clar. Els dissabtes a la tarda doncs, també ens trobareu... Ara amb la caloreta i tot això, doncs és una bona zona de confort, sobretot a l'entrada que hem vist tots els ventiladors, doncs per gaudir de la frescor, i sobretot el dissabte és per gaudir d'aquests espais que volem renovar a la casa, no? El jardí, el que parlàvem abans, les coses de la cuina, no? Jo crec que, i sobretot si vols una pintura, o sigui, per tant, jo crec que està bé això. I per venir aquí a Manxa, importantíssim, que hi ha potser molta gent que tampoc ho sap, tenim pàrquing. Sí. Està caro. Un cop a caixa ens donen una monedeta perquè sortim allà al pàrquing, no? Que tenim un pàrquing exclusiu de clients totalment gratuït. L'ensenyem? Anem cap aquí. Hem entrat per davant, per la façana principal, però també tenim una altra entrada que és per la part de darrere, no? Que té dues entrades aquesta botiga, la de l'Avinguda Països Catalans i la que ens dona darrere,
que podem anar, doncs, també és on podem aparcar el cotxe, que tenim un pàrquing exclusiu per clients, i on tenim la zona, doncs, una miqueta més de jardí, no? Que hi ha quatre fustes, una cabanya... Bueno, que són productes que també venem aquí i que la gent és molt visual que ho vegi. Molt bé. I aquí és... La botiga és això de manxa. Tenim hores i hores per anar fent, quilòmetres per caminar i molt i molt i molt de producte per poder, doncs, donar cabuda a totes les solucions que tenim a casa, cadascú a casa seu. Sergi, escolta'm, ja per acabar, m'agradaria acabar amb una mica d'aire, perquè aquesta setmana, no sé si ho has notat tu, però l'engegarem. Necessites assessorament? Ah, ara, perd, no, ja està. Ventilador encara em puc engegar. Ui, Déu-n'hi-do, eh? Perd. Ah. Aquest ventilador és dels potents, eh? Sí, no? Tenim totes mides de ventiladors, des dels petits per l'ordinador als més industrials com aquest, perquè hi passa molta calor. Escolteu-me, des de casa, eh? Aquesta setmana, amb aquestes temperatures, veniu cap a Manxa a agafar ventiladors com aquest, perquè ara tinc potser una mica la veu robòtica, no sé si s'escolta, però no ho he fet mai des de casa, això, mira. Està bé. Sí, va, a vegades per les xeixelles també va bé. Sí, no? Fiques una mica així. El que passa que si jo em fico així, l'aire ve cap aquí, eh? Sí, bueno, això cap allà. Escolta'm una cosa, ventiladors industrials, però escolta'm, des de casa no patiu perquè en tenim també una mica de... Els de sobretaula de tota la vida, per tant, ventiladors aquí no en falten, eh? Hi ha molta gamma de ventiladors i que no s'acabaran pas, com ha passat altres vegades, sí, no? Perquè que feien moltes calors els primers anys i s'acabaven a tot arreu. Ara ja van improveïts de ventiladors i, per tant, aquí això no falla. Aquests dies de calor no passarem gens d'aquesta xafogor estranya que sempre, doncs, als estius, aquests mesos, quan es comença a fer calor, aquí a Can Manxa estarem ben assessorats amb grans professionals. Sergi, ha estat un plaer. La veritat és que m'ha agradat molt que ens ensenyessis la botiga amb totes les coses que teniu, que sí cuines, que sí llibres, que sí... Escolta'm, de tot, aquí. Estarem ben pendents en aquest programa i espero que ens anem veient ben aviat. Gràcies. Pues moltes gràcies a vosaltres per venir, per poder-vos mostrar la botiga. Bones. I ja està, i sabeu que aquí teniu un lloc on us podem ajudar amb tot el que necessiteu dintre del món de la casa o el professional. Molt bé. Sergi, gràcies. Gràcies per tot. Vale? Vinga, gràcies. A tots vosaltres, ja ho sabeu, jo la veritat és que em quedo aquí amb aquest ventilador per passar aquests dies de calor. I nosaltres tornarem la pròxima edició del Banyoles Comerç i Turisme. Serà fins la pròxima edició. Gràcies per la vostra confiança.